Bon dia, senyores i senyors. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Són les 6:03, hora de la costa est. Comuniquem amb vostès a 32 minuts i 21 segons del compte enrere. Per facilitar la feina als mitjans, cada comunicat anirà precedit d'un so de 5 segons de durada, seguit d'una pausa d'un segon. Aquells que no s'hagin proveït d'un equip de premsa poden recollir-ne un al remolc d'informació. Actualment tots els sistemes estan activats i totes les llums en verd. Fent-los un repàs del matí, informarem que a les 8 hores i 5 minuts del compte enrere s'ha desallotjat la plataforma de llançament i s'ha començat a carregar combustible líquid dins el vehicle de llançament. A les 4 hores i 30 minuts del compte enrere, l'oficial de vol ha despertat el coronel Charles Brubaker, pilot comandant, el tinent coronel Peter Willis i el comandant John Walker. Han passat un últim examen físic que ha resultat satisfactori. La tripulació després ha pres un esmorzar que ha consistit en fruita, un bistec de 200 grams, un quart de litre de suc de taronja, 2 ous i torrades. Ara la tripulació és a la grua d'accés on es prepara per entrar a l'aeronau. Som al minut 30 del compte enrere. Aquí, control del Capricorn. Bon dia, senyors. Bon dia, hores. Que fem tard? Hi havia un trànsit de por. És poc. Bé, ja veig que tots esteu de bon humor. Ja heu fet els tests de funcionament? Gairebé estan a punt. Vols que hi entrem, ja? Només un moment. Què passa? Bé, aquestes coses no són el meu fort. Us conec, especialment el coronel Brubaker, de fa temps. Amb això d'avui hi he dedicat tota la vida. Només voldria que sabéssiu que penso que aquest treball meu de tants anys avui té un sentit i n'estic molt orgullós. Orgullós del programa i orgullós d'allò en què he pogut contribuir d'alguna manera i orgullós de vosaltres. M'agradaria que us emportéssiu aquesta Bíblia, en nom meu, en nom de tots. Vaja, hores, no sé pas què dir. Mira de no dir res i guanyaràs. Hores. Gràcies. Ens sentim molt honorats d'emportar-nos-la. Anem, senyors, cap a Mart. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Ens trobem al minut 21 del compte enrere. Les esposes de la tripulació seran traslladades de nou a Houston després del llançament. Bon dia, diputat Picker. Hem reservat 3 seients per vostès i el general Enders just al costat del vicepresident. Hi ha arribat? No, senyor, no pot trigar gaire. Aquest paio potser es pensa que retardarem el llançament per ell. Algú li hauria de dir que això no és una inauguració. Espero que tots vostès estiguin còmodes. L'agència voldria que acceptessin aquests prismàtics commemoratius per veure més bé el llançament i recordar la diada. Oh, quin detall. Mira, Emily, la data i l'emblema del Capricorn 1 en or. Preciosos Hollies. Em complau que els agradin. En té uns altres per la meva senyora? Com diu, senyor? Oh, no el comprometis, ja està bé. He dit si en té uns altres per la meva senyora. De veritat que no cal. Té, Emily, agafa els meus. No Escolti, cal, diputat gràcies. Picker, només hi ha una quantitat limitada Dispensi, de... no he sentit bé el que m'ha dit. Li faria res repetir-m'ho, sisplau? Oh, cap problema. Els emporto uns altres ara mateix. És molt amable. Aquí control del Capricorn. Som al minut 15 del compte enrere. Tots els sistemes activats, tots els llums en verd. El control de la missió ha informat que l'aeronau és ara a plena potència externa. El vehicle de llançament canviarà a plena potència interna als 50 segons del compte enrere. Les estacions de seguiment d'Ascensió i Canàries informen que disposen d'una recepció clara. El principal barco de rescat, en el supòsit d'una interrupció del vol, està situat a 350 milles al sud-sud-est de les Bermudes. Aquí control del Capricorn. Gràcies. Hola, Hola, com què tal? estem? Hola, Hollies, estic contenta de Emily, veure't. quina Hola, alegria. Price, Hollies, estàs? com va això? Molt bé, senyor vicepresident. Com es troba avui el president? Oh, força bé, gràcies, Hollies. I m'ha demanat que t'expressés les seves excuses per no poder assistir al llançament, però hi havia alguns assumptes molt urgents que exigien la seva atenció a Washington. Com sortir reelegit? Senyor vicepresident, espero que vostè i la seva senyora estaran còmodes. L'agència voldria que acceptés aquests prismàtics commemoratius per veure més bé el llançament i recordar aquesta diada. Gràcies, Són molt agraït. preciosos. Com et dius, fill? Hughes, senyor. Mark Hughes. N'aprens molt de pressa, arribaràs lluny. Gràcies, senyor. Som al minut 10 del compte enrere. Nivell 1 en verd. Nivell 2 en verd. Nivell 2 en verd. Detecció d'avaries al control segon. Roger, SDA al control segon. Capricorn 1, confirmem sistemes RAT i SDA. Tots dos estan en verd. Poden iniciar comprovacions del guiatge inercial i sistema MAO. Roger, Houston. Senyors, estem a punt de tancar l'escotilla.
Hi ha algú que vulgui sortir? Encara hi sou a temps. I ara, Smart és el vermell o el verd? No me'n recordo. És bo, que... 24 bilions de dòlars per posar gent guillada a les Així ens treuen de circulació. El coronel Brubaker ha confirmat l'acabament dels tests de funcionament. El control de la missió informa que tots els sistemes estan activats i tots els llums en verd. El doctor James Kellaway, director del programa espacial tripulat, és a Houston en aquests moments. És en contacte per ràdio amb la tripulació. Tancament del mòdul d'aterratge? Tancament efectuat. Capricorn 1, passin a potència interna completa. Roger, Houston, tenim potència interna. Comprovació final del vehicle? Comencem comprovació. La lectura de la pressió RLT és de 45,2. Roger, Houston. Roger, Capricorn, el rebem. Bru, tu i els teus homes, sisplau, seguiu-me. Ei, què dimonis és això? No hi ha temps d'explicar-ho. Sisplau, seguiu-me. Que ets boig? He dit que no hi ha temps d'explicar-ho. És una emergència. Sisplau, seguiu-me. Ara. Aquí el control del Capricorn. Les comprovacions finals del vehicle espacial s'han completat i la grua d'accés se situa en la seva posició retràctil final. Els sistemes d'enderroc estan activats. La pressió RLT és de 45,2. Roger, Houston, 45,2. La tripulació del vol ha completat els tests finals de seguretat del vehicle de llançament. Als 50 segons del compte enrere, el vehicle de llançament passarà a potència interna completa, la qual cosa inicia la maniobra de llançament. L'informe meteorològic és bo, núvols dispersos a 3.500 metres. Tots els sistemes activats, tots els llums en verd. Som al minut 3 i 6 segons del compte enrere. Un oficial ha donat l'ordre de començar la seqüència automàtica del comandament d'ignició. Aquest sistema queda prefixat des d'ara fins als 50 segons del compte enrere. El test del nivell inicial dels propulsors és normal. Roger, Houston. Som al minut 1 i 30 segons del compte enrere. L'oficial de seguretat del llançament informa que tots els sistemes han passat a manual i ja tenim ordre de llançament. La torre de llançament està totalment activada. En el supòsit d'un avortament, la torre en retiraria el mòdul de comandament del vehicle i s'activaria un sistema de control automàtic a 3.500 metres. La tripulació informa que tots els sistemes de guiatge i navegació funcionen correctament. L'oficial de seguretat informa que els sistemes alternatius estan operant. Aquí Cunningham, control del Capricorn. És aquella cosa grossa i blanca d'allà davant. No té pèrdua. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Som al minut 1 del compte enrere. Tots els sistemes activats. Tots els llums en verd. Les lectures són correctes. Hem de transferir potència del vehicle de llançament. Roger, Houston, tenim lectura potència nominal transferida. Roger, capità, el rebem. Som als 30 segons del compte enrere. Tots els sistemes activats. Tots els llums en verd. Senyors, estarem volant una estona. Vostè i els seus homes estaran més còmodes si es posen això. Som a 18 segons de l'enlairament. Atenció. 15 segons. 10 segons. 9. 8. Tenim ignició. 6. 5. Contacte motors externs. Contacte motors interns. 1. 0. Tenim llançament. Enlairament a les 6 i 35 minuts. Roger, estem ascendint. Roger, el programa rutlla del tot. Vehicle ben dirigit i s'enlaira uniformement. Va bé, Som Capricorn. al segon 50 de vol. La separació es produirà d'aquí a 30 segons. Cancel·lació secció primera d'aquí a 10 segons. Cancel·lació Capricorn. Roger, Houston. Tenim cancel·lació secció primera, cancel·lació al minut 2 i 29 segons de vol. Anem pel traspàs a la secció segona. Iniciïn traspàs secció segona. Roger, Houston. 5, 4, 3, 2, 1. Tenim traspàs. El rebem. Tenim separació. Confirmat, tenim separació al minut 2 i 43 segons de vol. Ignició secció segona. Engegada secció segona. Tenim ignició secció segona als 2 minuts i 46 segons de vol. El vehicle és a 75 quilòmetres de la base. Altitud 69 quilòmetres. Velocitat 9.765. Senyor vicepresident, sisplau. Doni-li records al president. Oh, sí, estaré molt content de fer-ho, Hollis. Espero que siguin quins siguin aquests problemes que no l'han deixat ser avui aquí, se'n pugui sortir amb un èxit considerable. Bé, això és molt esportiu de part teva, Hollis. Estic segur que al president li plaurà conèixer el teu suport.
El president obtindria força cosa més que el meu humil suport si contribuís una miqueta més en aquest programa. Vaja, Hollis, tu saps que el president està força interessat en el programa. Jo també estic interessat en altres coses, incloent-hi les partides de bridge, però això no és el mateix que donar suport. Hollis, molta gent creu que tenim molts altres problemes aquí a la Terra que mereixen la nostra atenció abans de gastar-nos bilions de dòlars en inspeccionar l'espai exterior. I d'altres creuen que no hi ha problema més urgent que l'endarreriment de la nostra posició en el liderat mundial. Ha estat un plaer tornar-te a veure, Hollis. El plaer és tant meu, senyor vicepresident. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Som a les 2 hores i 16 minuts de vol. L'aeronau és ara en una òrbita elíptica amb un apogeu de 225 quilòmetres i un perigeu de 195. El control de la missió informa que té contacte per ràdio amb la tripulació. Aquí, control del Capricorn. Benvingut, coronel Brubaker. Volen fer el favor de venir amb nosaltres? No penso anar enlloc fins que algú no em digui què dimonis està passant. Tindran tota mena d'explicacions. I què més? Ho vull saber ara. Coronel, ja sé que sembla estrany. Tots estem treballant pel mateix. No som el seu enemic. Sisplau, esperin aquí. Suposo que us preguntareu per què us he fet venir aquí. Bon dia. Què tal, doctor Kellaway? Com va això? Ens ha passat una cosa ben divertida. Per què no seieu tots? Sisplau. Molt bé. Som-hi. Haig de començar dient que si hi hagués hagut cap altra manera, si hi hagués hagut la més mínima oportunitat d'una altra alternativa, ho hauria donat tot per no ser aquí amb vosaltres, tot. Bru, quan fa que ens coneixem? 16 anys? Exacte. 16 anys. T'hauries hagut de veure, aleshores, la fila que feies recent sortit de l'acadèmia. I jo, aquell dia amb les mans suades i tot seriós. Havia parlat amb tothom d'aquest somni meu de conquerir la nova frontera i tothom em mirava com si estigués guillat. Tu em vas dir que sí. Em vas dir que la Kay estava en estat i vam anar a emborratxar-nos. Quan va néixer Charles vam acabar trompes altre cop. Quina parella, el capità Terrífic i el doctor Sonat parlant d'aconseguir les estrelles i el cambrer dient-nos que potser ja en teníem prou. 16 anys fa. Llavors l'Armstrong va posar el peu a la lluna i nosaltres vam plorar. Willis, tu i el Walker vau venir llavors, uns col·legues ben brillants i savis. Tots dos vau poder conèixer a fons la passió amorosa que tenia amb la meva calculadora i també vosaltres hi vau quedar enganxats. Recordo quan Glenn va fer la seva primera òrbita en el Mercury. Van posar pantalles de televisió a Central Station i milers de persones van perdre el tren per veure-ho. Sabeu, quan l'Apollo 17 va aterrar a la Lluna, la gent va trucar a les emissores queixant-se perquè les reposicions d'I Love Lucy s'havien ajornat. Reposicions, per l'amor de Déu, almenys es tractés d'un nou show. Per la gent, què cony és un passeig per la Lluna? Reposicions. Déu meu. I llavors, de sobte, tothom es va posar a parlar de quan costava tot plegat. Oi que s'han gastat més de 20 bilions per anar a un altre planeta? I doncs hi ha el càncer i la misèria. Quan val tot això? Quan val qualsevol somni d'un ciutadà? Per Déu, des de quan tenen un preu les idees? Sabeu qui hi havia al llançament avui? No pas el president. El vicepresident aquest hi era. El vicepresident i la seva esposa. El president estava ocupat.
No, no era veritat. Només està una mica covardit. Em va venir a veure ara fa 2 mesos. Va posar els peus damunt el meu despatx i va dir, Jim, fes-ho bé. El Congrés em va al darrere. Estan buscant una raó per cancel·lar el programa. No ens podem permetre cap més equivocació, cap. Fes-ho bé. Tens els meus millors desitjos. Els seus millors desitjos. He tingut el llepaculs del seu vicepresident. Això és el que he tingut. O sigui que així estem. Després de tants somnis i de tantes esperances, se m'acosta el president dels Estats Units d'Amèrica i em diu que no ens podem permetre una altra equivocació. I què ha passat? Doncs que ens hem equivocat. N'hem fet una de primera, de passarells autènticament americana. La fàbrica d'amalgames va lliurar un sistema de suport ambiental prou barat perquè poguessin tenir beneficis en el tracte. Així que tothom estava content. La fàbrica fa calés. Nosaltres tenim el sistema de suport ambiental. Tot meravellós. Tret que van fer una mica massa de beneficis. Ho vam saber fa 2 mesos. No funcionaria. Vosaltres, nois, morireu d'aquí a 3 setmanes. És així de senzill. Tot el que em calia era fotre la bassa a la missió. El Congrés té la seva excusa. El president encara té el seu despatx i nosaltres ens quedem sense programa. Que són 16 anys, una gota dins una galleda. Molt bé, ja s'ha acabat el discurs. Ara arribem a allò que se'n diu el moment de la veritat. Veniu amb mi. Vull ensenyar-vos una cosa. Roger, Houston, el temps de combustió de l'IMT serà de 5 minuts i 45 segons. Roger, Houston. Temps de combustió vapor delta, 3,3 segons. Aquí hi ha una porta. L'obriré i anirem a una altra àrea. Si em seguiu, en veureu una mica més. Respondré algunes preguntes i farem el que... Per què no em seguiu, sisplau? No creuràs pas de veritat que te'n sortiràs amb tot això. Bé, no ho sé. És una possibilitat. Qui n'està al corrent? Gairebé ningú. Houston està controlant el vol real. Tota la telemetria ve del mòdul de comandament, tant les vostres veus com les dades mèdiques. Ho vam gravar tot de les pràctiques de simulacre. Ells no ho saben. Tot el que necessitem de vosaltres són les retransmissions en directe durant el vol i l'aterratge a Mart. Això i prou. Només les transmissions de televisió. Això i prou. Només les transmissions de televisió. Hem introduït un canvi en l'ordinador de la nau de manera que caigui a 320 quilòmetres de l'objectiu quan torni a la Terra. S'us durà en un avió a una illa propera. Des d'allà passareu a un helicòpter. L'helicòpter us durà fins la càpsula espacial i us hi ficareu dins. Les forces de rescat trigaran un mínim d'1 hora i mitja en arribar al lloc de l'amaratge. Llavors ja sereu dins la càpsula. Quan hi arribarà el primer portaavions de rescat, us trobaran dins la càpsula i us trauran de l'aeronau. Has pensat en tot? No ho sé, espero que sí. I estàs segur que direm amén, no és cert? No, no n'estic. I si diem que no? No ho sé. No digueu que no. Quan sortirà el presentador i ens dirà que som el programa Objectiu Indiscret? Oh, Déu meu, us creieu que m'agrada això? Penseu que em crec realment que sóc aquí, enmig d'aquesta bestiesa, dient-vos de fer pedaços i gravacions i telemetria i no sé què d'una illa a 320 quilòmetres de l'objectiu? No sé què dimonis hi faig, jo tampoc. Em cal Déu i ajuda per creure'm que val la pena. Ni jo n'estic segur d'això. Només m'ho sembla. Em penso que vomitaré. Però això ho solucionarà tot. Què és això que ho solucionarà tot? Això mantindrà viva una cosa que no ha de morir. Abans no comenceu tots a moralitzar. Doneu un cop d'ull al voltant. Observeu el que hem fet i tot el que podem fer. Mireu el que signifiquem pel país. Ningú ja no valora res de res. La gent tanca els garatges, barra les portes, s'amaga sota el llit, fins i tot no vol engegar la televisió per por de què trobarà a les notícies del vespre. Ja no hi ha res en què creure.
I ara voleu escampar tot això d'una bufada? Déu sap el bé que pot fer a tothom. Em sap greu, em sap molt de greu. Ja no sé què més es pot fer. M'estic aguantant amb les ungles clavades, igual que vosaltres. Endavant, si voleu ser vosaltres, els que doneu una nova raó per abandonar. Endavant! És realment meravellós. Ens avenim a fer-ho. Som uns falsos i el món de la veritat i dels ideals queda protegit. Però si no volem prendre part en aquesta farsa, d'una manera o d'una altra portem el país a la ruïna. Que n'ets de maco, Jim. Ja t'ho regalo. No ho tergiversis. No et venguis tan barat. No venguis tan barat al programa. Ni tampoc tan car. No estic tan segur que cancel·lar un vol o tallar-ne les assignacions vulgui dir que Amèrica s'ensorra. No és tan senzill, i tu ho saps. No ho sé. Si l'única manera de mantenir una cosa viva és convertir-me en allò que odio, no val la pena de mantenir-ho viu. Sisplau, bro. Això no m'ho pots dir. Què dimonis representa, sisplau, això no m'ho pots dir? No crec que estigui bé. La resta són punyetes. Heu de col·laborar. Què vol dir, heu de? Que heu de col·laborar. I si no ho faig? Sisplau, no m'acorralis. Ets boig. Ho saps? Ho saps, això? Ets boig. Ens has fotut enmig d'aquest manicomi i tu no vols que t'acorralem? Les vostres famílies. Què passa amb les nostres famílies? Sisplau, heu de col·laborar. Què passa amb les nostres famílies? Heu de col·laborar, merda. Això se m'ha escapat de les mans. Creieu que només es tracta d'un parell de científics lunàtics? Doncs no, és més gros. Hi ha gent de dalt, forces de dalt, que tenen molt a perdre. Són molt amunt. S'ha fet massa gros. És a mans de gent. Què passa amb les nostres famílies? Tornen amb avió de Cap Kennedy a Houston. Van tots junts a l'avió. No ho pots dir de veritat. Sisplau, Bru, no m'hi obliguis. Tu, desgraciat, parla! Van tots junts a l'avió, maleït. Sí, ho vols per escrit? Hi ha un dispositiu en aquest avió. Hi ha gent embolicada. Si no els dic que tot rutlla el faran explotar. És que no ho entens. La cosa no pot anar així. Heu de col·laborar. Tot ha fugit de control. És massa gros. No ho faries. Digues que no. No t'ho puc dir, això, Bru. Aquest cafè és horrible. No és tan dolent. Ho és? És molt dolent? No te'l beguis. Sempre estic desembolicant coses. Em llevo i ja començo traient el paper de la tassa de llet. Els sabons també van amb el paper del Holiday Inn. El vàter i tot té una tira de paper amb una noteta preciosa de l'hotel que diu que han posat la tireta de paper per la meva protecció. Sempre tinc por que si em quedo al llit fins massa tard no entri la cambrera i em posi una tira de paper al meu voltant. Tant me fa. Quina vida! Fins al cap d'una estona no saps a quina ciutat ets. Desafio qualsevol a dir-me la diferència entre el Holiday Inn de Houston i el Holiday Inn de Cincinnati. Les habitacions són iguals, la música als ascensors és la mateixa, fins i tot les senyores amb massa maquillatge del bar són iguals. No saps mai on ets fins després d'esmorzar, que llegeixes el diari. Tant me fa, això. Bé, a mi també tant me fa. El que passa és que m'agradaria tenir algú per qui preocupar-me, amb qui poder-ho compartir. No m'atabalis. Mira que n'ets d'esquerpa. No sóc esquerpa, és que el teu rotllo podria ser més elegant. Què vols dir amb això? La Liz Haller, per començar, va ser a les primàries de Califòrnia? Crec que li vas dir que tots dos seríeu testimonis del desenvolupament de la història, però és més bo que això dels papers. Creus que tot el que vull és lligar amb tu? Sí. No reconeixeries la sinceritat ni que circulés davant teu. No, si tu duies el cotxe. M'alegro de no ser com tu. Jo sóc més maca. Molt bé, em rendeixo. No et rendeixis tan fàcilment. Només canvia la tàctica. Quina tàctica t'agradaria? Què et sembla una cosa com... M'agradaria lligar amb tu. Creus que funcionaria? Fa més gràcia que voler compartir una història estranya. M'agradaria lligar amb tu. Lliga't a ta tia. Hola. Em sap greu que hagin hagut d'esperar-se aquí fora tot el dia. No us puc dir pas gaire cosa més que estic molt emocionada i orgullosa. Tot sembla que va com una seda. El doctor Kellaway ha trucat per dir-me que la tripulació està de molt bon humor. Com ha afectat tot això la seva rutina familiar? Terrible pregunta. Fot el camp. Doncs els nens aniran a escola i tractarem de mantenir una existència normal.
Suposo que això és tot el que haig de dir. Gràcies a tots per venir. Només he sortit a dir hola i me'n torno cap a dins. Gràcies. 16 de març. Doctor Bergen. Sí, Elliot. Li faria res que parlés un moment amb vostè? Què passa? Bé, tinc un problema, senyor. Oh, que no es troba bé. Oh, sí, senyor, és la lectura. Què li passa a la lectura? Doncs, la veritat és que no ho puc entendre. Bé, potser li pugui servir d'ajuda. Això espero. He fet una comprovació pel meu compte de la rebuda dels senyals. Pel seu compte? Sí, senyor. M'agrada el seu interès. La lectura. Els senyals de televisió estan entrant per davant dels senyals de l'aeronau. És com si fóssim més a prop, molt més a prop. Oh, això no és possible. Hi ha d'haver alguna avaria al seu equip. No, no ho crec, doctor. Veurà, he comprovat 2 cops la consola. A quina consola és, vostè? A la 36. Doncs aquí té la resposta. Tenim alguns problemes amb el circuitatge de la 36. Ja hi hem tingut embolics abans. M'asseguraré que la reparin i... Gràcies per fer-me'n adonar. Vostè té iniciativa. Això m'agrada. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Som a 131 dies, 4 hores i 15 minuts de l'inici del vol. Falten 5 minuts per l'aterratge. Les esposes dels membres de la tripulació han arribat a les 2:31 minuts, hora de la costa est. D'aquí a breus moments hem de començar a rebre un senyal provinent de l'aeronau. És important saber que el senyal provinent de Mart triga 21 minuts en arribar a la Terra. No hi ha cap més manera de comunicar-nos amb el Capricorn 1. I el que nosaltres veurem ara haurà passat fa 21 minuts. Aquí, control del Capricorn. Estem rebent alguna cosa. Canviem a una freqüència secundària. Houston, aquí Capricorn 1. Separació mòdul nau efectuada. Tinc contacte visual amb la nau de transport a través de la finestra. Temps d'encesa del Delta B, 3,3 segons. 3,3 segons. Encesa correcta. Hauríem de tenir contacte amb la nau de transport aviat. Houston, aquí nau de Esperin. transport del Capricorn. Veig el mòdul 5 minuts d'aterratge. després de l'aterratge, aquell fantasma m'estarà trucant per dir-me que el president està molt satisfet. Si les nostres dades són correctes, la seva altitud és de 3.500 metres. Angle d'inclinació, 20 graus. Descens vertical a 14 metres per segon. Hem passat Low Gate. Altitud 285 metres. Fa bona impressió. 15 segons. 15 segons. 10 segons. 10 segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Houston, aquí Capricorn 1. Hem aterrat. Sí? El vicepresident és al telèfon. Digui'm. Digui, senyor vicepresident. És meravellós, oi que sí? Un orgull per tots els americans. Pot dir-li al president que és molt amable, senyor. Li agraeixo molt, de debò. Gràcies. I records per la seva encantadora esposa. Adéu. A reveure. A reveure.
Doctor Kellaway, que podria parlar amb vostè. És clar que sí. Quin problema té? Miri, la veritat és que no ho acabo d'entendre. I doncs? No n'estic del tot segur, però són les lectures. Vaig parlar-ne abans amb el doctor i em va dir que podia ser la consola. M'agradaria que vostè s'ho mirés. A quina consola està, vostè? A telemetria, a la 36. Ah, sí, el doctor Bergen me'n va parlar i la vam reparar. Ja ho sé, senyor, però és que segueixo tenint les mateixes lectures. Quines lectures? Bé, senyor, m'he fet un programa jo mateix només per comprovar-ho i la lectura surt diferent. Ah, s'ha fet un programa. Oh, sí, senyor. I no crec que sigui la consola. Bé, doncs la tancarem i miraré que la reparin. Gràcies, Elliot, per avisar-me del tema. De res, senyor. Aquí Paul Cunningham, del control del Capricorn. El director del vol informa que la tripulació del mòdul té llum verda pel primer passeig sobre la superfície de mar. Ja que la dilació temporal faria impossible una conversa, la tripulació porta un missatge pregravat del president dels Estats Units. Aquí, control del Capricorn. Houston, estem activant la càmera. Roger, Capricorn. Houston, hauríeu de tenir imatge, ara. Tenim una imatge força bona. Houston, sóc fora a l'escotilla. Sóc a l'escala. Houston, el vestit és còmode. L'escala està ben fixada. Sóc a 3 graons del terra. Sóc a 2 graons del terra. A punt totes les càmeres. Houston, sóc a l'últim graó. Em disposo a trepitjar la superfície. Preparada càmera lenta. Dono aquest pas en un viatge de pau per tota la humanitat. Càmera lenta. Houston, sóc a la superfície. Roger, Capricorn, el rebem. Ara començo a caminar. Houston, la superfície és sòlida. La visibilitat és bona. Ara m'acosto cap a la càmera. La bassa és ferma. La superfície sembla polsosa. Estic recollint la càmera. Ja la tinc. La imatge es bellugarà uns instants. Es camina prou bé. Houston, ara deixo la càmera a terra. Les roques semblen força poroses. Houston, sóc fora a l'escotilla. Houston, sóc a l'escala. Càmera lenta. Houston, faig un salt fins a la superfície. Entrant. Houston, sóc a la superfície. Ara fixarem la bandera a la superfície. Nosaltres no prenem aquest planeta en nom d'Amèrica. El prenem en nom de tota la gent del planeta Terra. Esperem que la nostra visita incrementarà la comprensió entre la raça humana. Walker hauria d'estar activant la cinta amb el missatge pregravat del president. Houston, engego la cinta. Els homes del Capricorn 1, us porto salutacions dels vostres compatriotes americans i de tots els ciutadans del món. Vosaltres sou molt lluny. La llum tarda més de 20 minuts en anar d'aquí on sou vosaltres. I podríem dir no sols la llum, podríem dir el temps. Sou en un altre temps del nostre, sou en el futur. Mai no serem els mateixos, ja que aquest moment, més que cap altre moment de la nostra història, ha fet que tots els habitants del món s'adonin que som part del planeta, que a la vegada és part del sistema, que és part de l'univers. Nosaltres som una petita espècie enèrgica, capaç d'insignificances i també capaç de fets brillants. Sabem com podem arribar-ne a ser de dolents. Ara, vosaltres, els homes del Capricorn 1, ens heu ensenyat com en podem ser de meravellosos. Per tal d'ensenyar-nos fins on podem arribar, heu creat l'última gran frontera i ens heu ensenyat el que som. Gent de diferents colors, religions i ideologies. No obstant, una gent senzilla. Sou la veritat bàsica en nosaltres mateixos.
Sou la realitat. Mai no us decebrem i us estarem per sempre més agraïts. He decidit, després de meditades i doloroses deliberacions, donar-te una oportunitat de poder recuperar els teus $50. No tinc ganes de jugar. Només a $5 la ronda. No en tinc ganes. A $10. T'ho dic seriosament. I jo també et deixo sortir i tot, no puc ser més seriós. Estàs borratxo. Vet aquí perquè em trobo tan bé. Jo sí que vull una copa. A sota d'aquesta camisa inarrugable hi tens un cor. Potser inencongible, però un cor. Mike? Has dit que sortia jo. Sí, de que està borratxo. Un mal dia a l'oficina, estimat? No vull ni parlar-te. Se t'ha trencat la calculadora? No n'estic segur. Vaig comprovar pel meu compte els senyals de transmissió. Els números semblaven bojos i ho vaig dir al doctor Bergen. Va ser com si se'm pixés al damunt per haver-ho comprovat. Va dir que devia ser una avaria a la consola. Després li dic al doctor Kellogg i em surt amb la mateixa. I què t'esperaves? La banda de molt aplicat? Més o menys. Deuen saber el que es fan. Aquells números no eren correctes, no ho eren. Doncs si saps que no podien ser correctes, per què t'hi amoïnes tant? És com van reaccionar, ni ho van comprovar. Em van mirar com si fos un nen capritxós. Quins números eren? Haig d'admetre que és ridícul. Bé, doncs juguem a billar. És com si els senyals vinguessin de 500 quilòmetres. Quins senyals? Les transmissions de televisió. I ja m'ha passat la trompa. Vols repetir-me el que acabes de dir? Ei, Caulfield, el telèfon. Digui. Sí, sóc Caulfield. Què? Ho sento, haurà de parlar més clar. Em sembla que la comunicació és molt dolenta. No el sento gaire bé. Qui? No acabo d'entendre el que vol. Miri, si truca a l'oficina d'assignació, ells mateixos li enviaran algú per cobrir-lo vostè. Sí, demani per l'oficina d'assignació. Assignacions, això mateix. Disposi. Algú té gana? No. Ve-t'ho aquí. A milions de quilòmetres de la Terra i encara podem fer-nos portar una pizza. No penso fer-ho. No penses fer què? Demà no penso seure en aquesta cosa i parlar amb la meva dona i dir-li que tot va a la mar de bé. No penso fer-ho. Ho he intentat. Jo tinc dues criatures amb els ullets grossos i brillants. I jo els deia que se sentirien orgullosos del seu pare. Orgullosos per sempre. I ara haig d'anar cap a casa, donar-los un petó i mirar-los als ulls i dir-los que he fet això de debò. No ho sé, potser sí que és millor això que sortir i negar-ho tot. Tant de bo jo pogués saber què és millor, Bru. Hem estat aquí asseguts durant mesos, escampant les seves mentides. I ja no tinc ganes d'allargar-ho més. Molt bé. O sigui que anem i fotem aquesta farsa en l'aire demà a la televisió nacional. Què haurem aconseguit? Travessar el sopar de moltíssima gent. Travessar-nos nosaltres mateixos. Molt bé. I què aconseguim posant tothom travessat? Aquesta és la clau. Vam estar d'acord en tot això per tu. I per les nostres famílies. Ara te'n vols anar enmig d'una immensa flamarada de glòria? I nosaltres esmicolats durant el procés. I la família? Què els passarà a ells? Ja ho sé. Ja ho sé. Merda. Aquesta és la millor cosa que he sentit dir de 3 setmanes ençà. El què? Merda. Oh, només és que crec que no ho puc fer. Posi'm amb el doctor Kelloway. I nosaltres estem al cantó dels nens dolents, i tu el de la veritat i la justícia. Potser tindrem problemes amb Brubaker demà.
No sé com dir-ho. A fer punyetes tot, Bru. Aquesta gent són capaços de qualsevol cosa. I tenim les famílies allà fora. I estem ficats, i crec que massa endins per aturar-nos. Cap de nosaltres no ho decidirà. Hem de ser tots alhora. Estic provant un número fa més d'una hora i comunica. Podria mirar, si plau, que no fos fora de servei, senyoreta? Ja sé que no ho fan, això, però... Sí, és una emergència. Gràcies. 873-3657. No, 3657, el senyor Elliot Wither. Fora de servei? Gràcies, ho comprovaré. 22 de juliol. Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Som els 223 dies, 6 hores i 32 minuts de vol. Tots els sistemes activats, tots els llums en verd. Estem esperant l'última transmissió televisiva des del Capricorn en el seu retorn a la Terra. Aquesta transmissió serà específicament una conversa entre la tripulació i les seves esposes. Aquest és el primer cop que la tripulació és prou a la vora de la Terra perquè sigui factible una conversa normal. Aquí, control del Capricorn. Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, aquí Houston. Roger, Houston, aquí el Capricorn 1. Houston, teniu imatge? Roger, Capricorn, rebem imatge. Tenim aquí 3 ansioses senyores que voldrien parlar amb vosaltres. Roger, Houston. Segur que ens agradaria parlar-hi. Molt bé, endavant, però enllestiu. Recordeu que això és llarga distància. Jack! Jack, sóc la Betty. Ei, Betty, com estàs? Fas bona cara. Gràcies. Ja saps que no us podem veure des d'aquí dalt, però tens una veu fabulosa. T'enyoro. I els nens també. Jo també us enyoro, més que no us penseu. Peter? Sóc la Sharon. Et vaig dir que no em truquessis aquí. Què tal et trobes? Estic la mar de bé. Com està la Sandy? Molt bé. Fa el paper de Wendy a l'obra de l'escola. Estan muntant Peter Pan. Serà fantàstic. Se't sent tan a la vora? Es fa difícil de creure que siguis tan lluny a l'espai. A mi també se'm fa difícil. Bru, Hola, què? estem molt orgullosos de tu. Que no ho sents, Bru? Sí. No em refio d'en Brubaker. Estigui a la guai. Bru, tinc una sorpresa per tu. T'estava dient que tinc una sorpresa per tu. I quina és? El Charles va escriure una redacció a l'escola i va guanyar un premi. Vols que te la llegeixi? Que em sents? Sí. Sisplau, llegeix-m'ho. Això no rutlla. Vol que talli la transmissió? Fins que no li digui, no. El meu pare. Per Charles Brubaker, fill. El meu pare és molt lluny de mi, ara. Està volant cap a Mart. L'enyoro moltíssim. Sempre l'enyoro quan se'n va. Però no estic trist. Jo solia estar trist quan se n'anava. Un dia ell em va dir una cosa. Va dir que la gent no podia viure només per ella mateixa. Va dir que estava tractant de fer una cosa que seria bona per tothom. Sí que és això el que està fent ara. Està fent una cosa per tothom. Per donar una vida millor a la gent. I això vol dir que està fent una cosa per mi, també. Jo sé que encara que sigui tan lluny, ell està pensant en mi i jo en ell. I és per això que no estic trist, que estic tan orgullós del meu pare. L'estimo moltíssim. Què? Digues, Bru. Et vull dir una cosa. Bru? Digues, Bru. Fins que no li digui. Sé que no ha estat fàcil ni per tu ni pels nens. Vull que sàpigues que t'estimo. Digues al Charles que gràcies per la redacció, sisplau. Li diré. Digue-li que quan tornaré el duré altre cop a Yosemite, com l'estiu passat. Esclar. I vull que sàpigues que t'estimo moltíssim. S'ha acabat el temps, senyors. Roger, Houston.
El pròxim cop que us veureu ja anireu cap a casa. Roger. Ben fet, Capricorn. Sí? Què hi és, en Wither? Digui-li que sóc en Caulfield. Qui? Wither, Elliot Wither. Aquí no hi ha ningú amb aquest nom. S'haurà equivocat d'apartament. Aquest és l'apartament 228, oi? Sí. Oh, potser s'ha confós d'edifici. Tots s'assemblen molt. No ho crec. Això és el carrer Claridge 4311, oi que sí? Sí, és aquest. Elliot Wither viu al carrer Claridge 4311, a l'apartament 228. Que és una broma. Escolti, he estat aquí 1.000.000 de vegades. L'Elliot és amic meu i viu en aquest apartament. Miri, senyor, sigui qui sigui vostè, estic netejant un forn, el meu forn, i és la meva cuina i el meu apartament. I ara voldria tornar a la feina. Esperi un moment, esperi. Jo no sóc cap boig, ni tampoc un carota. Estic buscant un amic meu que viu en aquest apartament, ho juro. Vol fer el favor de treure el peu de la meva porta o truco a la policia? No crec que això tingui cap gràcia. Esperi, he estat aquí abans. Conec aquest apartament. Ara se n'anirà d'aquí o hauré de trucar a la policia. ...19 de setembre. Equip al Cunningham del control del Capricorn. Som els 259 dies, 14 hores i 12 minuts de l'inici del vol. Tots els sistemes en control manual. El primer barco de rescat, l'Oriskany, és en posició. Un amaratge dins l'objectiu ve a suposar uns 18 minuts de temps de rescat des de la caiguda al mar fins que s'obre l'escotilla. Un cop la tripulació haurà saludat des de la coberta de l'Oriskany i el capità Marc els haurà donat la benvinguda, seran traslladats sota coberta per passar una revisió mèdica. Aquest vespre, la tripulació assistirà al banquet homenatge que tindrà unes postres especials. Un pastís vermell de 13 metres de llarg que imitarà la superfície marciana. Som a 23 minuts i 12 segons de l'inici de la fase de reentrada. Aquí, control del Capricorn. Tenim un helicòpter a l'illa que els durà a l'aeronau quan aquesta caigui al mar. L'Oriskany tardarà 1 hora i mitja en arribar-hi. No hi haurà
cap pressa. Totes les llums en verd. Roger, totes en verd. Comprovant els propulsors de separació. Comprovats propulsors de separació. Propulsors exteriors. Propulsors exteriors encesos. Propulsors interiors. Com va la cosa? Propulsors interiors encesos. Podem tenir un petit problema, senyor. Quin problema? Són fora de l'objectiu. Molt? Uns 320 quilòmetres. Tan lluny? Les forces de rescat podrien tardar 1 hora i mitja a arribar-hi. Tingui'm al corrent. Sí, senyor. 6, 5, 4, 3, 2... Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, tenim vermell el blindatge tèrmic. Te'n reben? Capricorn 1, aquí Houston. Tenim vermell el blindatge tèrmic, ho llegeixen? Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, aquí Houston. Tenim vermell el blindatge tèrmic, em reben? Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, tenim vermell el blindatge tèrmic, em reben? Capricorn 1. Doctor Calloway. Capricorn 1, aquí Houston, em reben? Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, tenim vermell el blindatge tèrmic, em reben? Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, aquí Houston, em reben? Capricorn 1, aquí Houston. Capricorn 1, tenim vermell el blindatge tèrmic, em reben? Aquí Paul Cunningham del control del Capricorn. Se'ns ha informat que, segons sembla, hi ha hagut una avaria. Encara no sabem quin és el problema. Els tindrem informats. Aquí, control del Capricorn. Charles, agafa la Sandy i aneu al llit. Mama, què passa? Charles, vés-hi ara mateix. Mama. Charles, he dit ara mateix. Capricorn 1, aquí Houston. Senyores i senyors, faré una breu declaració i després contestaré les seves preguntes. Hi hauria hagut de reentrar. Alguna cosa no ha anat bé a la reentrada. I per què no ens han dit res? No volen que sapiguem que ha anat malament. Què ha anat malament? On dimonis és en Calloway? On som nosaltres? Al punt dels 259 dies, 15 hores i 11 minuts del vol del Capricorn 1, als 2 minuts i 18 segons després d'entrar a l'atmosfera, el llum d'avís del blindatge tèrmic en el plafó del control ha passat a vermell. Nosaltres som morts. Què? Que som morts. Merda, si jo era un xaval collonut. Hem tractat immediatament d'establir contacte per ràdio amb l'aeronau i no hem tingut èxit. Haurà caigut malament, però per què no ens n'han dit res? I si mai no ha aterrat, tant si el blindatge tèrmic s'ha separat, com si els paracaigudes no s'han obert, nosaltres som morts. El blindatge tèrmic, segons sembla, s'ha separat del mòdul de comandament i, com vostès saben, el blindatge tèrmic és l'única protecció que el mòdul té contra la concentració de calor que es produeix en la reentrada a l'atmosfera terrestre. L'aeronau s'ha desintegrat durant els 12 segons posteriors a la pèrdua del blindatge. Ara mateix el Calloway deu fer un discurs dient quins nois més valents, més meravellosos que érem. No puc descriure adequadament com ens sentim. Aquests homes eren una part integral de la família. El nostre programa. Si mai algú ens torna a veure, tota la comèdia es desfà, esclar. No poden permetre's que sortim a la llum. Aquest és el final de la meva declaració. Ha parlat amb les famílies? Sí. No sé pas si podem rumiar-nos-ho massa, tot això. Vull dir que hem de fotre el camp d'aquí. Algú no hi està d'acord? Quan va ser comprovat per últim cop el blindatge tèrmic? Durant tota la fase de reentrada hi ha hagut una sèrie de comprovacions.
Totes ens han donat la mateixa indicació. El blindatge era al seu lloc. No, encara no he parlat amb el president, però segur que ho faré ben aviat. M'agradaria dir que el president ha estat una font constant de coratge, tant per nosaltres com pel programa. Aquesta missió significava tant per ell com per tots. Creu que això serà el final del programa especial tripulat? Ara no ho sé. No es pot arribar tan lluny sense ensopegar en algun lloc del camí. Això no vol dir que el nostre objectiu no s'ho valgui. Hi ha gent que ha donat moltíssim. El 1967, l'Apolo 1 se'ns va incendiar. Però no ens vam rendir, tot i que estàvem destrossats. Vam continuar, com ells haurien volgut que féssim. Ara, aquests 3 homes extraordinaris han donat les seves vides en un esforç per eixamplar els horitzons de la seva espècie. Han mort lluitant per un objectiu. Diguin-m'ho vostès. Ho pregunto a tothom que sigui aquí i seran els primers a dir-m'ho. Com podríem servir millor aquests homes? Abandonant el seu somni? Dient-los que tot va ser per no res? Doni'm-me la resposta. Hem perdut el tren esquerre. Mira si pots recollir l'altre. No sabeu pas on podem ser? No. Cap a quina direcció anem? A l'oest. Quan tocarem la costa girarem cap al nord. Escolteu, tot el que hem de fer és arribar a algun poble on hi hagi gent. Un diari, una emissora de televisió. Qualsevol lloc on puguem ser vistos i s'haurà acabat. Jo no n'estic tan segur. Les nostres dones, els nens, es pensen que som morts. Em pregunto si quan apareguem, quan tothom ho sàpiga, no sé si estaran gaire contents. Potser seria millor per ells que fóssim morts. Només faltava això. El carburant. No hi ha carburant. Et vaig dir que no fessis mai un viatge sense mirar el dipòsit. Has mirat la reserva? Estem en reserva. És fantàstic. Volaré en cercle. Mireu si hi ha cap zona plana. Allà, més enllà d'aquests espadats. Segur que saps aterrar amb això? Esperem.
Em sembla que som a Mart. Els portem uns 20 minuts d'avantatge. No serà difícil veure aquest avió des de l'aire. Tenim dues possibilitats. Ens quedem aquí o ens escampem en direccions diferents. Ei, he trobat un equip de supervivència. Llaunes d'aigua. Una bengala. John, tu la pedra foguera. Peter i jo els llumins. Algú vol la pistola? Em dispararia al peu. Li dispararia al peu. Emporta't al ganivet. Recordeu, si cap de nosaltres és agafat o no ho pot aconseguir, disparem la bengala. Així ho sabran els altres. I jo seguiré cap a l'oest, tu ves cap al nord i tu cap al sud. Hem vingut de l'est, o sigui que aquest és el camí dolent. No hi ha massa temps. I tenim molt a fer, anem-se'n. Si ho aconseguim... Bé... Saps aquell del paio que donava lavatives als elefants? Gràcies. El saps tu? Me l'expliques quan siguem a casa, eh? Digues al Charles que gràcies per la redacció, sisplau. Digue-li que quan tornaré a casa el duré altre cop a Yosemite, com l'estiu passat. Esclar. Just aquí. Un altre cop. Com l'estiu passat. Esclar. Miri, senyor. Miri, senyor. El senyor Knox, senyor. Fem uns trucs amb maons i blocs, senyor. Fem uns trucs amb pollets i rellotges, senyor. Blocs! Mira, blocs! Molt bé. Això són els blocs i això altre els... Rellotges. Molt bé. Primer faré un ràpid truc, un munt de maons, llavors faré un ràpid truc, un munt de blocs. Tu pots fer un ràpid truc, una pila de pollets. Tu pots fer un ràpid truc, una pila de rellotges. Pollets! I? Rellotges. I vet aquí el nou truc. El senyor Knox fa tornar mitjons en pollets i pollets en guineus. Guineus en rellotges, amb maons i blocs. I maons i blocs en guineus. I en caixes. Ara farem els tics i tacs, senyor. Prova de dir-ho. Senyor Knox, senyor. Rellotges. Rellotges amb tics fixos i rellotges amb tacs fixos. Rellotges. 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 Molt bé, Sandy, molt bé. Truc fix. Tic. Tac.
Sí? Voldria veure la senyora Brubaker, em dic Caulfield. La senyora Brubaker no rep visites. He telefonat aquest matí, crec que m'espera. Em pot tornar a dir el seu nom? Caulfield, Robert Caulfield. Ah, sí. La senyora Brubaker l'espera. És fora al jardí. És per aquí. Gràcies. Senyora Brubaker? Senyor Caulfield, segui, sisplau. Senyora Brubaker, en primer lloc, voldria expressar-li el meu condol. Tots estem desolats. Ho sé, i ho agraeixo molt. Sisplau, no es trobi incòmode amb mi. Ara mateix no sé si podria aguantar-ho. Entenc que vostè cregui que ara em destorba i, de fet, ho fa, però accepto la interrupció. Vostè ha trucat i m'ha dit que era una cosa important. Què és? Senyora Brubaker, pot no ser important per vostè. Busco una cosa que pot ser important per mi. És personal. Vostè és periodista, oi? Sí, i tal com li he dit, no busco cap entrevista. Voldria fer-li unes preguntes sobre l'últim cop que va parlar amb el seu marit de retorn a la Terra. Però per què? Això pot sonar estrany, senyora Brubaker. Sisplau, no es molesti amb mi. Just abans d'acabar la conversa, el coronel Brubaker li va dir una cosa sobre les vacances i la seva reacció va ser com si no entengués el que ell li deia. I per què li interessa saber-ho? Com ja li he dit, és una cosa personal. També és personal per a mi? Sisplau, no estic tractant de violentar-la, a vostè ni a ningú. Per què hauria de ser assumpte seu, res de tot això? Sisplau, confiï en mi. Per què? Realment fa molt bones preguntes. Bé, no era res. No va ser cap cosa dramàtica. El Bru va oblidar-se d'una cosa. No sé què pot veure-hi la premsa en un error del meu marit sobre unes vacances, quan tenia altres coses al cap. No, en això no estic buscant res per la premsa. Doncs no entenc què buscar. Té relació amb un amic meu. I jo no ho puc saber? Si hi hagués alguna cosa, li diria. Bé, no és res. El Bru va dir que volia tornar a Yosemite com l'any passat. L'any passat vam anar a Flat Rock, no pas a Yosemite. No crec que hi hagi una significació especial. Senyora Brubaker, li agraeixo moltíssim. Segur que té coses millors a fer que aguantar un munt de preguntes estúpides. De cap manera. Però li he servit alguna cosa? No ho sé, puc tornar-la a trucar un altre cop? Sí. Sí? No hi ha ningú dins? Estan segurs? Agafin més gent, no poden anar massa lluny a peu. Un tros de pastís.
Charles, para una mica. Saps que l'estàs molestant. Jo sé que l'estàs molestant i ella sap que l'estàs molestant. Si vols quedar-te a la piscina, para una mica. Hola, oncle Jim. Hola, Charles. Hola, Kate. Jim. Estàs molt maca. Gràcies. Puc oferir-te res per beure? No, gràcies. Com estan els nens? Bé, el Charles és fort. Creu molt en ell mateix i és un nano fort. La Sandy no se n'adona. Hi haurà una cerimònia funeral el dimarts que ve, aquí mateix, a Houston. El president hi serà, dirà unes paraules. Agraïda. Tindré una bandera de vellut? Voldria que hi fossis, Kate. Sisplau. Sé com n'és de difícil tot plegat en aquest moment. Em sento com Jack l'Estripador demanant-ho. El que passa és que seria bo per tothom que tu poguessis anar amb mi al funeral. Ha mort d'una manera horrible. No, de cap manera, no. Quan el blindatge tèrmic es va separar, tot va acabar en menys de 5 segons. Ja sé que això sona estúpid, Sí, és però has de saber que ell no va patir. Va morir fent allò que desitjava fer. Una cosa que ell creia prou important com per morir-hi. Ho sé, ho sé. Però jo no crec que fos prou important perquè ell hi morís. Ho entenc. Em sap greu, em sap molt de greu que hagi passat. No tinc cap dret a destorbar-te. Et trucaré demà. Jim, hi aniré. Ets una dona molt especial. Era un home molt especial. Gràcies. Ei, oncle Jim, Sí? el meu papa va anar a Mart. Sí, i tant que sí. M'estic deshidratant. Deshidratant. Senyals. El manual diu... Busqueu els senyals. Aigua. El manual diu... Els senyals d'aigua. La riera d'un riu sec. Senyals. Sota el riu. Senyals subterranis. Sota el riu. Hi ha aigua. La riera d'un riu. Aigua. Una mica d'aigua. Elisabet, no hi ha aigua. No hi ha aigua. Em vull morir, Elisabet. Elisabet. Ocells, Elisabet. Ocells. Haig d'agafar-los.
Sí? Estava sol? Cap a quina direcció anava des de l'avió? Mireu només al sud i a l'oest. Feu fora la gent del nord i també la de l'est. Els altres dos són al sud i a l'oest. O l'altre cop? O l'altre cop. Li puc oferir res per beure? Sí, gràcies. Què li agradaria? Un escocès. Sol, sisplau. No ha trobat el que busca, li sap greu haver-me de molestar una altra vegada i hi hauria una o dues preguntes més que em voldria fer. És un assumpte personal i ja no em molestarà mai més, oi? No he trobat el que estic buscant. Em sap molt de greu molestar-la un altre cop. No obstant, hi ha una o dues preguntes que voldria fer-li. És un assumpte personal i ja no la molestaré mai més. D'alguna manera, vostè vol el meu ajut i no em diu de què es tracta. Per què? Vostè és molt intel·ligent, ja ho sap, oi? Sí. Jo bec massa. Em fico en molts problemes perquè parlo massa. De vegades tinc una imaginació que resulta massa viva. Alguna cosa no rutlla i no sé què és. Però, cregui'm, jo no faria mai res que la ferís a vostè o al seu marit. Què persegueix? Corro un risc terrible explicant-li això. Vostè em pot treure al carrer i jo no vull pas que em tregui. Siguem clars, jo no crec de cap manera que el seu marit sigui el tipus d'home que cometi errors per més lluny que sigui. Crec que tractava de dir-li alguna cosa. Quina? Què van fer vostès a Flat Rock? Vam tornar l'endemà, perquè el Charles es va posar malalt allà. Què van fer aquell únic dia? No me'n recordo. Vam fer una excursió organitzada pel poble i... No me'n recordo. Vam fer unes pel·lícules per casa i... Les conserva? Sí. Les puc veure? Sí. Estaven fent una pel·lícula el dia que hi vam ser. En Bruce hi va entusiasmar. Mai no s'hagués cregut que calia tant de temps per filmar una sola escena. El Charles va disfrutar molt, tot i que no estava de gaire bon humor. No ho sabia, però estava malalt. Bru es fascinava amb els detalls. No podia comprendre com una cosa tan falsa podia semblar tan real. Es repetia constantment. Amb aquesta mena de tecnologia es pot convèncer la gent de gairebé tot. Saps aquell altre? Del noi que fa un viatge a Europa? Oh, són les seves primeres vacances. De fa molt de temps. Contempla els paisatges... I li fa un temps fabulós. Tot i així, després d'uns dies decideix trucar a casa. Es posa el seu germà al telèfon i el xaval li diu al seu germà: com va tot per casa? I el seu germà diu: el teu gat s'ha mort. I el paio li diu al seu germà: si no es donen les males notícies... Mira... Ho hauries d'haver dit! Més dolçament. Haver dit que el gat es va enfilar al terrat perseguint uns esquirols. I sí, s'hi va quedar enganxat. Vam haver de cridar als bombers. I quan al final van arribar, un bomber s'hi va enfilar i va agafar el gat. I quan baixava va relliscar i el gat va caure a terra. Oh! Oh! Van haver de dur el gat al veterinari. Van tractar de salvar el gat. Fins i tot el van operar.
Però ja era massa tard. No van poder salvar-lo. Així hauries de donar les notícies dolentes. Vet aquí que el paio diu al seu germà com està la mama i el germà li diu... Ets el terrat! Què? L'heu enganxat? És el terrat. L'heu enganxat. Sí. Quin dels dos? Quina direcció duia aquest? En Brubaker va cap a l'oest. Tothom a l'oest. Caulfield. Ara mateix? Molt bé. Quin detall de part seva venir per aquí? Escolti, em sembla que tinc una cosa. Necessita ajuda mèdica? No em digui bestieses i no n'hi diré jo, eh? On dimonis ha ficat? Haig de parlar amb vostè de seguida. Vaig darrere d'una cosa que pot ser el seu boom de l'any, ho juro. Renoi a mi, que això sona molt interessant. Una cosa bruta i molt grossa. Jo hi vaig al darrere i tracten de matar-me. I qui són? No ho puc dir. Per què no? No se'm creuria. I vostè, sí. Molt bé, escolti'm, tinc una pista d'un amic, un bon amic que ha desaparegut. Desaparegut? Com si mai no hagués existit. Hi ha una dona vivint al seu apartament, i a l'apartament tot està diferent. La dona em va dir que feia més d'un any que hi vivia. Ho vaig comprovar. A l'oficina de pisos tenen rebuts d'ella de fa més d'un any. Vaig preguntar al personal de la NASA. No tenen cap constància que el meu amic hi treballés. Fins i tot diuen que no n'han sentit a parlar. Un amic seu que treballa a la NASA li dona una pista i desapareix. I resulta que mai no ha viscut al seu apartament ni ha treballat mai a la NASA. I aquest és el paio que li ha donat la pista de la seva exclusiva. I jo me l'he de creure? El meu cotxe. Algú em va manipular el cotxe. Aquell amb el que anava a nedar? M'hi van fer alguna cosa i no el vaig poder aturar. Ho pot provar, això? La policia em va dir... Van dir que no hi havia res espatllat. I pensa que me'l creuré? Un desconegut em va disparar. Quan? Ahir mateix. Gràcies a Déu que tinc una coartada. Li estic dient la veritat. Ara escolti'm. I escolti'm bé. No m'agrada gens, Caulfield. Vostè és ambiciós. Es pensa que la manera d'anar endavant és venir amb l'exclusiva del segle. En Woodward i en Bernstein eren bons periodistes i la van aconseguir, però no dient que havien localitzat la Patty Hart 3 vegades, com vostè. O aquella brillant peça de periodisme detectivesc que em va muntar sobre un testimoni ocular del segon home que va disparar al Kennedy. El petit detall que l'home havia estat en una institució mental no li va semblar gens rellevant, bonica exclusiva. La major part dels periodistes no són conspiradors. Es passen molt de temps remenant coses petites com són els fets. Es dediquen a cobrir articles normals sobre guerres, judicis i audiències. Vostè sembla viure en un altre temps. Està enfeinat en qualsevol altra mena d'història incomprensible. Vostè ocupa el seu temps en pistes de gent que mai no ha existit, caient amb el cotxe a l'aigua i exclamant-se que no és pas culpa seva, i li disparen pistolers invisibles. Miri, cregui'm que lamento molt haver d'interrompre la seva meteòrica carrera amb un assumpte de tan poca importància. Però resulta que un tren ple de gas propà ha descarrilat fa poca estona prop de Galveston i una ciutat sencera pot volar pels aires. O sigui que li estaria molt més que agraït si es trobés amb l'equip de filmació que l'està esperant a l'avió en aquest mateix moment en què parlem.
Ha estat tot un discurs. Això espero. Però ara no puc pas anar a Galveston. Em sembla que no el sento. Miri, quan un periodista li diu al seu estimat director que creu anar al darrere d'una cosa important de veritat, se suposa que l'editor li dirà «Tens 48 hores, noi, més val que portis cosa fina perquè t'hi jugues al coll». Això és el que se suposa que diria. Ho he vist en una pel·lícula. Agafi aquest maleït avió. No ho faré, haig de seguir-ho, això. I no em pot dir de què dimonis va la història? Ja sé que és de bojos, però si li dic res tindrem problemes. Vostè no és boig, sóc jo el boig. Boig per deixar-me enredar, boig per dir-li el que ara li diré. Li dono 24 hores perquè em porti alguna cosa bona, no 48. Jo també he vist la pel·lícula i eren 24. Quiet! No moc ni un dit. Robert Caulfield? Sí, qui són vostès? Agents federals. Tenim un ordre per escorcollar el pis. Tenen un ordre? Què passa ara? Quiet. No es mogui. Li prometo, digui'm només què és tot això. Veniu cap aquí. Mireu això. Vol acompanyar-me, senyor Caulfield? Senyor Caulfield, ho sento. Però queda arrestat per possessió de cocaïna. No m'ho puc creure. No m'ho puc creure. Vosaltres l'heu ficada. Té dret a quedar en silenci. Té dret a un advocat. No m'ho puc creure. Vosaltres li heu ficat. Qualsevol cosa que digui es pot fer servir en contra seu. Sou part de tot això. I esteu ficats... Ei, que em fa mal. No cal que em posi manilles. Sisplau, senyor Caulfield, hi ha càrrecs seriosos en contra seu. No hi afegeixi resistència a l'arrest. No m'ho puc... Que em fa mal! No m'ho puc creure. Caram, hola, Caulfield, encantat de veure'l. És en aquest moment quan l'Alan Hale diu al Richard Conte... El James Stewart. Oh, sí, el James Stewart, gràcies. Mira, nano, no puc passar-me la vida pagant-te les fiances. Els de direcció se'm tiren al coll. No sé quant de temps més els podré aguantar, oi que sí? Sí. No, l'he tret d'aquí perquè no embruti el nom del diari. Vull dir que és una desgràcia. No el podria enviar ni a cobrir un incendi. Probablement cauria i es cremaria. O potser seria la causa del foc. Fora, el faig fora. M'agrada moltíssim com sona. Ho diré un altre cop, fora per sempre al carrer. Oh, com m'agrada. De veritat que no és el que sembla. Francament, Escarlata, tant se me'n fot. Ja t'ho deia, em parles de la solitària feina del periodista. Jo t'engego. Em parles d'una relació plena i també t'engego. Em dius que tens problemes, que estàs sota fiança, que t'han fotut al carrer i jo et dic que vinc ara mateix. Tinc mal de cap. Fas una cara horrible. Moltíssimes gràcies. De res. Has pogut descobrir allò? A la matinada rebo una trucada d'un drogat i em diu que investigui les instal·lacions militars que hi ha a 500 quilòmetres a la rodona de Houston, Texas. Series una gran locutora, ho has pogut saber? Sí, i no ha estat fàcil, l'he buscat exhaustivament. No estic orgullós. Quantes? Una, White Bluff, és una base de l'aviació. El meu pare va estar-hi destinat. Això és buscar exhaustivament? Trucar al teu pare a la 1 de la nit, això sí que ho és. White Bluff, és massa gran. Massa gran per què? Massa gran pel que vull. I què vols? Penso allistar-me. No t'agafarien mai. Per això penso en allistar-me. Hi ha un reportatge al darrere? M'han fet fora. Tu darrere un reportatge, jo ajudant-te, no pot ser.
De veritat que t'ho agraeixo molt. L'única raó que em mou és que, considerant la teva trajectòria, qualsevol cosa que toquis es tornarà escombraries. No hauries de dir-ho, això. Et faig una mica de cafè perquè puguis lligar-te'm? No n'hi ha cap més a la vora de White Bluff? No. Tret d'una base abandonada que s'utilitzava durant la Segona Guerra Mundial. Jackson, no hi ha res ara. Que no vols lligar-te'm? I és clar que sí, on és Jackson? Uns 500 quilòmetres cap a l'oest. Em sembla que m'emprenyaré amb tu. Portes calés al damunt? També ets de pagar? Quan? $100. Per què no me'ls hauré deixat al tocador avui? Dóna'm-el, sisplau. Per endavant. Quines pretensions. I també les claus del cotxe. T'estàs portant molt bé. Per què? Quan et cal ajuda no ets tan repulsiu. Oi, moltes gràcies. A disposar. I per què em van dir que ho feies molt bé? Dona, quan torni ens lligarem mútuament. Potser sí. M'arrestaran un altre cop. Segur.
Bon dia. I bona hora. És vostè l'amo? T'ha vist aquell cartell? Sí. Llegeixi'l. Ho he fet. En veu alta. A fumigació de collites. I vols saber qui sóc? Em penso que és una de les As. Però quina? Segur que no sap respondre la pregunta Set Ciències. La primera. No, senyor! Puc tornar a tirar? Tiri. La segona A. Tampoc. Són les dues A i A, em dic Alvin. Bé, tinc un fill, l'altre A era per ell, però no li agrada volar, s'ha fet advocat, o sigui que li vaig prendre la A. Si vol parlar amb cap dels dos amos, està parlant amb tots dos. Em dic Caulfield. Home, jo no hi puc fer res. Senyor Alvin, quan cobra vostè per fumigar un camp? $25. Voldria llogar el seu avió. Seran $100. M'ha dit que en cobrava 25. $25 per fumigar un camp, però vostè no en té cap perquè no és pagès i tampoc fa cara de pobre, però sí d'espavilat. Molt bé, $100. 125. Per què? Doncs perquè ha dit que sí als $100, o sigui que se'n pot permetre 125. Tingui. I ara on vol anar, Set Ciències? No n'estic segur, estic buscant algú que s'ha perdut. Vostè mana. Amagui aquest cony de cap, si vol que m'hi vegi! Per què no s'ha assegut al davant? Vostè sap volar? No! Llavors jo haig de seure al darrere i vostè ha d'amagar aquest cony de cap perquè hi vegi Set Ciències! I què hi fot el seu amic allà baix? S'ha perdut! Ha robat un banc o què? No! En vull una part. Què? Si el trobem, vull la tercera part. I ara amagui aquest cony de cap. Creu que hauríem d'anar cap a una altra direcció? Ei! Què? Allà sota! On? Helicòpters! Els he vist volar per aquí fa un parell de dies. Vinga, seguim-los! Me'ls tapa!
Estan baixant cap allà! Deu ser allà dins! Baixem! Tenen armes, xicot! Però ha dit que volia un terç del botí. A tants! Molt bé, a tants! Vinga, amagui aquest cap!
Alerta, que té al costat del peu quan li digui. Recordeu, em vull la meitat. Senyores i senyors, senyora Brubaker, senyora Willis, senyora Walker, compatriotes americans. Avui he vingut aquí per parlar d'esperances inacabades i de somnis incomplerts. Charles Brubaker, Peter Willis i John Walker van marxar d'aquest planeta per aconseguir el seu somni i encara no fa ni 8 mesos. Mai no van poder tornar amb nosaltres. El seu somni va poder créixer i florir gràcies al suport de milions de ciutadans a través de tota Amèrica. En una època en què la indiferència era una epidèmia nacional, ells ens van donar un motiu per mantenir l'orgull. És un somni que no es pot deixar morir. Una nació es construeix damunt l'esperit del seu poble. La prova de grandesa d'una nació és veure com la nació es manté unida en temps de crisi. Els únics límits que ens hem de marcar són els límits on situem les nostres esperances. Aquests 3 homes ens van recordar la il·limitació de les nostres esperances. Hi ha hagut un moment en aquests últims dies en què tots hem estat un sol poble. Tots hem estat esperançats, tots hem estat una mica més alts, una mica més orgullosos. Tots hem sentit les mateixes pors i les mateixes alegries. Aquests 3 homes ens han fet estar junts. Hem sabut junts que no hi ha objectius que no puguem assolir si aquests objectius els assolim tots junts. No hi ha una manera adequada d'expressar la nostra gratitud als homes en si, perquè ja no són entre nosaltres. No obstant, podem conservar la seva memòria, allò que ells van defensar.